estaba jugando hoy? Yo soy cultural. Aní cultural, aní de sociedad. La libertad se entiende de muchas maneras. El dret a decidir no es una cosa avui muntada por la plataforma, es un objetivo político o también un objetivo social. ¿Cómo hem de desenvolupar això perquè arribi arreu, com la mateixa cultura? Bé, la societat catalana històricament ha estat una societat, diguem-ne, molt evolucionada, vol dir tota la seva complexitat, perquè justament hem configurat un tipus de comunitat humana molt oberta, la qual, per exemple, els aspectes culturals, que vol dir creatius, són molt presents des de l'inici. Hi ha moltíssimes habilitats, moltíssimes capacitats que té les diferents persones i entitats i grups que venen ja de l'edat mitjana, no? De saber fer les coses ben fetes. Per això en el nostre sector, que diem el sector de la cultura, estem gairebé de la manera natural a favor, per descomptat, de les llibertats i del dret a decidir, perquè és que nosaltres som així, no podem actuar, diguem-ne, amb cap altra lògica que no sigui la d'autogestionar i la de decidir sobre nosaltres mateixos i les coses que ens interessen i ens importen, no? Llavors, què passa? Doncs que això genera un model de societat que és incompatible amb els estats autoritaris com l'estat espanyol, que l'única cosa que tenen de democràtics és el nom i algun formalisme, però que els seus tics i les seves maneres de fer són estrictament autoritàries, militaristes, diguem-ne, i jo diria antihumanes, no? Perquè aquesta és la seva experiència històrica. Jo lamento molt que sigui així, perquè penso que és molt més interessant una societat feta des de baix cap a dalt, que no tingui formes de piràmide, sinó que tingui aquestes formes més rodones, més femenines, si vols dir-ho d'alguna manera així, no? És una societat molt més creativa, molt més oberta, molt més crítica, i en aquest sentit, doncs clar, el rol, diguem-ne, el paper que fa tot el sector cultural, els artistes, els creadors, els promotors, els difusors, els programadors d'activitats culturals, en aquest sentit, doncs clar, són una activitat que requereix, demana i desitja aquestes llibertats, no? Aquest sentit de vida ple, assumint tu les teves pròpies responsabilitats, tant en el camp professional com en el camp doncs, humà, en el camp social, etc. No? En fi, per això jo sóc una persona que a mi tots em diuen que ets molt optimista, dic, i tant que sóc optimista. La nostra gent, diguem-ne, el poble català és un poble que ha estat forjat precisament en l'exercici de les llibertats, no? I sempre ha lluitat per les seves llibertats i sempre les ha defensat. I aquesta gent que estan, diguem-ne, desencantats i perplexos, en realitat no són ningú, diguem-ne, són gent que no tenen cap criteri i que evidentment en un context com el nostre doncs hauran d'aprendre i veure com lo important precisament és assumir la responsabilitat, tirar endavant, aprofundir, ser radical en la democràcia. I nosaltres tenim el dret d'exercir com a ciutadans i ciutadanes i l'exercirem, i punt. I a més ens anirà molt bé, perquè ens saludaran tots els pobles lliures de tot el planeta. De manera que la gent que té por ja se la pot treure la por. D'altres coses, perquè no poden ni atacar-nos militarment en aquest moment. És a dir, que estem en una situació òptima de la història de Catalunya per fer aquest gran pas, que com el pas d'anar a la Lluna va ser un petit pas. És molt petit, és un petit acte de sobirania, però que evidentment representarà pel poble de Catalunya i per la humanitat, jo crec, també un gran pas. Haurem recuperat un altre país